Com tots sabem, la situació del català és gravíssima, i ho és a Catalunya, però ho és també especialment als territoris dels països catalans de fora del Principat. Justament la setmana passada, o fa 2 setmanes, no me'n recordo, vam conèixer els resultats de l'enquesta d'usos lingüístics de la població del 2023 i si hi ha una cosa clara és que l'ús social del català està en caiguda lliure i val la pena dir-ho, cap dels governs dels darrers 20 anys ha fet res decidit i res ferm per aturar aquesta sagnia. És intolerable que no se'ns pugui atendre en català quan anem al metge, és intolerable que la immersió lingüística no s'estigui aplicant als centres educatius d'aquest país, és intolerable que tampoc s'estigui donant resposta a la gran demanda que tenim de persones arribades al nostre país que volen aprendre i viure en el nostre idioma. És també intolerable que a les empreses els hi surti totalment de franc no complir amb les normatives lingüístiques i per tant no complir amb els drets que tenim tots els catalans i totes les catalanoparlanes d'aquest país. I davant d'això, com deia, la situació a la Catalunya Nord és encara més dramàtica. El centralisme exacerbat de l'estat francès deixa poc que desitjar en relació amb el centralisme exacerbat de l'estat espanyol. Però mentre que el centralisme exacerbat de l'estat espanyol sí que ha, gràcies a la lluita de la classe treballadora d'aquest país, permès que l'educació es pugui desenvolupar en català a Catalunya, l'estat francès no ha fet el mateix ni amb el català ni amb altres llengües com poden ser l'euskera. La possibilitat, o més ben dit, la impossibilitat de tots els catalanoparlants de la Catalunya Nord a rebre educació pública en la seva llengua és absolutament gravíssim. Es veuen aquests drets lingüístics absolutament trepitjats, i no només dels catalanoparlants, sinó de totes aquelles persones que els agradaria poder aprendre aquesta llengua. Ho veiem a les escoles i ho veiem també en els plens municipals com els nostres, en què l'estat francès ha prohibit que els plens de la Catalunya Nord s'hi pugui parlar la llengua pròpia de la Catalunya Nord, que és el català. Davant d'això, projectes com el de la Bressola, com s'explica a la moció i ja ha comentat l'Ignasi, són al final autèntiques estructures que han fet possible la supervivència de la nostra llengua davant de, en aquest cas, l'estat francès. Val a dir també que el model de la Bressola no és el model que a nosaltres ens agradaria que hi hagués a l'estat francès. Nosaltres el que ens agradaria és que a l'estat francès i en concret a la Catalunya Nord l'educació pública garantís l'aprenentatge del català de forma absolutament natural i per tant que no calguessin iniciatives privades perquè això fos possible. Ara bé, tot i que no sigui el nostre model, sí que és obvi que en l'actualitat i davant d'aquesta ofensiva històrica és el model que està precisament permetent la supervivència del català més enllà de l'Albera. També, i un altre cop, com deia abans, celebrar la unanimitat que ens posem d'acord tots els grups municipals per tirar endavant les mocions, però agafant també les paraules d'en Jordi Abad, penso que és important que si en aquesta moció ens comprometem que l'Ajuntament ha de fer actes, exactament com vam fer amb la moció de suport a la maternitat d'Elna, que l'Ajuntament, i en concret el govern, que és qui governa aquest Ajuntament, faci la feina que acordem que s'ha de fer. En aquest sentit també val a dir que aquesta moció tenia una intenció, que era satisfer les necessitats de la Bressola, que ara mateix les necessitats de la Bressola són de suport econòmic. Aquesta moció que avui presentem i que avui aprovem no contempla el suport econòmic que la Bressola sí que necessita per part de les institucions catalanes. És una llàstima perquè, a més, malgrat informes que diguin que això és impossible o que això genera certes dificultats, mocions com aquestes i, per tant, suports econòmics d'ajuntaments sí que passaran a altres llocs de Catalunya. I els hi poso alguns exemples. L'Ajuntament de Llagostera, l'Ajuntament de Medinyà, l'Ajuntament de Viladamat, l'Ajuntament de Banyoles, l'Ajuntament de Salt, l'Ajuntament de Ripoll o el Consell Comarcal del Pla de l'Estany han aprovat mocions en què sí que dotaran d'una petita partida econòmica solidària a que el projecte de la Bressola tiri endavant. En tot cas, no només ens diguin que no és possible, sinó que potser siguin una mica més honestos i sincers i diguin que potser el que no volen és complicar-se la vida. Que hi ha coses que potser no val la pena complicar-se la vida. En tot cas, nosaltres pensem que cal defensar els drets dels catalanoparlants a poder viure plenament en català al nostre país, quina cosa,
I el dret també de totes aquelles persones que encara no són catalanoparlants a tenir l'accés i el dret a accedir a la llengua sense cap mena de traves, com una eina d'acollida, com una eina de cohesió, com una eina d'integració. El dret a la llengua és absolutament irrenunciable i en la seva defensa, en la defensa de la llengua, ens juguem la nostra existència i el nostre futur com a poble. I deixin també que ho digui, des de la CUP ja ho saben, que nosaltres sabem que la solució final perquè el català sigui una llengua plenament normal al país d'on és pròpia és la independència. La normalització del català serà absolutament impossible mentre formem part de l'estat espanyol o mentre formem part de l'estat francès. Que ara no siguem independents no vol dir que ens haguem de resignar. Venen mesos molt decisius en la defensa de la llengua, venen mesos en què caldrà que ens mobilitzem davant dels nous atacs que es preveuen de l'estat espanyol contra la nostra llengua i, per tant, caldrà que els plens municipals, però també, sobretot, caldrà que la ciutadania surti als carrers amb decisió, amb determinació i sense cap renúncia. Als països català, una cosa tan normal com parlar en català. Gràcies.